passat tota la vida amb la sar en la ferida, mai no ha curat. Hem viscut un llarg viatge i encara Bona ens nit, queda eren les coratge 17:14 per i el repic de avançar. les 7 campanes de la Seu Vella de Lleida ha estat el senyal perquè milers de mans s'unissin en una cadena humana de més de 400 quilòmetres de sud a nord del país, des d'Alcanar Hem fins al parlat, Pertús. també hem callat. Hem lluitat i hem fracassat, però encara ens queda combat. Un altre dia ha començat. Planta encara la mentida, no fallarem. I amb les cartes de la vida juguem la seua partida, no ens rendirem. La victòria ens sorprendrà si la continuem buscant i amb les nostres pròpies mans preparem un nou combat, un altre dia ha començat. No vull ser més que ningú quan passe pel teu costat, ni sentir-me lluny de tu quan em torni a equivocar. Vull que fem el camí just, acabar el que hem començat, per quan vinga una de juny preparem l'últim combat, l'últim combat. Hem viscut els nostres dies amb les belles alegries que ens han deixat. A vegades les recordes com si foren belles ombres que no han marxat. Hem rigut, també hem plorat. Hem parlat, també hem callat. Hem lluitat i hem fracassat, però encara ens queda combat. Un altre dia ha començat. Si al final de la partida va resultar divertida, ho agrairem. Hem passat tota la vida plantant cara a l'autovia, no callarem. Identificats i han trencat, han dit algunes persones, han trencat el mobiliari urbà, el mobiliari de dins de la delegació, han llançat per terra una senyera, com es veu en aquesta imatge, han fet crits i consignes feixistes. Hi havia representació institucional, la secretària quarta del Congrés dels Diputats, Teresa Cunillera, el portaveu adjunt de Convergència i Unió, Josep Sánchez Llibre, s'ha enfrontat amb un dels feixistes que han també colpejat altres persones que s'han encarat amb ells i després, quan ja marxaven, alguns a cara descoberta, els altres amb la cara tapada, han llançat uns gasos lacrimògens, han trencat també els vidres de la porta de la delegació i aquest ha estat el moment més tens. Hi ha hagut també a l'exterior, finalment s'ha pogut fer l'acte en un pati que hi ha al costat de la Generalitat, el delegat Josep Maria Bosch ha dirigit unes paraules, s'han cantat els segadors i s'ha hagut d'atendre diverses persones amb alguna ferida, per exemple, nens que han estat afectats pels gasos lacrimògens. Sentir-me lluny de tu quan em torni a equivocar, vull que fem el camí
combat.